Hola, avui us explicaré les activitats de català d'aquesta setmana número 5. Com veieu, tenim 4 activitats. 2 són explicacions i les altres 2 són activitats en si. Anem a veure-les. La número 1 posa les meravelles del món. Durant aquesta setmana i també la setmana que ve, totes les activitats estaran relacionades sobre les meravelles del món. Llavors, a l'activitat 1 ja les teniu perquè les veieu. Com veieu, es veu el planisferi, un mapa mundi. Aquí tenim Espanya, recordeu? La península Ibèrica aquí al mig. Doncs en aquest planisferi es veuen les 7 meravelles del món situades al lloc on es troben. Veieu, el puntet ens marca el país que és i us he posat també el continent. Veieu? Aquí el puntet és el país i el continent. Cadascuna té el seu puntet, que us l'he intentat marcar una miqueta amb el color verd. Es veu el nom del país i el seu continent, la imatge de cadascuna de les meravelles del món, perquè les veieu, i a sobre teniu el seu nom. El Colosseu o Coliseu, es pot dir de les dues maneres, la muralla xinesa, el Taj Mahal, Petra, el Crist Redemptor, Machu Picchu i Chichén Itzá. I així us començaran a sonar aquestes 7 meravelles del món. Quan sortim d'aquí, si anem a l'activitat 2, aquí ja posa activitat, vol dir que ja és feina, llegeix sobre les 7 meravelles del món. Vale, és una lectura, per tant haureu de fer una comprensió lectora. Us he posat una notícia, és un reportatge, es va fer l'any 2007, que és quan es van votar les meravelles del món. I és un reportatge que us explica com es van votar i l'ordre com van quedar després de la votació. Us el llegiu i a sota teniu les preguntes. És d'aquestes tipus test. Recordeu que podeu clicar, canviar la resposta, ara estic al final, si vaig a la primera, podeu anar canviant la resposta, passo a la següent pregunta, escric, puc anar endavant i enrere, puc canviar la resposta si vull, totes les vegades que vulgui, ho podeu anar canviant, segons el que llegiu, i quan estigueu ja segurs del tot, quan hàgiu contestat totes les preguntes i estigueu segurs, aneu al final, a mi ara aquí no em surt, però a vosaltres sí que us sortirà. Aquí posarà acabar. Llavors cliqueu a acabar i quan li cliqueu us dirà la vostra nota. Automàticament surt la nota i us deixarà comprovar les respostes que heu fet. Molt bé, doncs comprensió lectora, que és l'activitat número 2. Anem a l'activitat número 3. Les parts d'un conte, d'una narració. Us he posat les 3 parts, recordem, plantejament, nus i desenllaç. En el plantejament és la presentació, que hem de situar aquesta història, hem de presentar el qui, els protagonistes, l'espai, que seria el on estan aquests protagonistes, i el temps, que és quan, és el qui, el on i el quan. Quan presentem la història, després ja passa alguna cosa durant la nostra història, que és el nus, tot el que passa, i el desenllaç és com se soluciona, vol dir com acaba la nostra història. I teniu aquí 2 exemples molt curtets, de contes molt curtets, perquè veieu les diferents parts. Fixeu-vos en una cosa, els paràgrafs. Plantejament, un paràgraf, el nus, en aquest cas són 2 paràgrafs, poden ser 2, poden ser a vegades 3 si és molt llarg, però en el vostre cas, si feu 1 o 2 paràgrafs, estarà bé. I el desenllaç, un altre paràgraf. Sobretot separeu plantejament, nus i desenllaç. Han d'estar separats en paràgrafs, això segur. I per què us explico això? Perquè anirem a l'activitat 4, que ja posa activitat, conte sort, escriu un conte. Haureu d'escriure un conte, una narració. A classe n'hem fet moltes, així que ho sabeu fer. Per què li he posat sort? Doncs perquè depèn una mica de la sort del que escriureu. Teniu 3 ruletes, el quan, el on i el qui. Quan cliqueu a la ruleta, s'obrirà una pàgina i us apareix una ruleta. Quan cliqueu, la sort dirà el quan del vostre conte. En aquest cas, les passades vacances de Nadal. I hi ha una altra opció. Us poden tocar 2 opcions en el quan. Llavors, vaig al on. Això us ho haureu d'apuntar en un paper. Vaig a l'on. Fixeu-vos a l'on. Xina, Índia, Mèxic, Jordània, Brasil, Perú i Itàlia. Són els països
on es troben les 7 meravelles del món. Per tant, la que us toqui, doncs aquella que us toqui, vosaltres haureu de fer la vostra història basada en aquest cas, la Índia, doncs basada en el Taj Mahal, per exemple. Alguna cosa que passi, segons l'època de l'any, a la Índia, veient el Taj Mahal. Depèn del que us toqui. En aquest cas, la Índia. Vosaltres us pot tocar una altra cosa. I després tenim el qui. Cliquem al qui i també teniu diverses opcions. Feu girar la ruleta i us tocarà una de les opcions. 4 alumnes i una mestra, n'hi ha altres 2. La que toqui, toca. Com a la classe. Quan tingueu les 3 ruletes ja tirades i us hagin tocat el quan, l'on i el qui, doncs comenceu a redactar el vostre conte com us he dit. Plantejament, un paràgraf, nus, és a dir, la història, el que passa, us podeu inventar el que vulgueu, en un altre paràgraf separat i com acaba el desenllaç en un tercer paràgraf. Quan ho tingueu, el feu primer en brut, després el passeu a net, que es vegi bé, i veniu a afegir un nou tema de debat. El podeu fer en paper o bé el feu directament escrivint al fòrum i jo el corregiré d'aquí. El passeu al fòrum i li doneu a enviar al fòrum i ja estarà la feina de català feta amb això. D'acord? Que vagi bé la setmana.